La Diputació de Barcelona impulsa des de l'any 2010 el projecte transversal Entorn Urbà i Salut. Aquest pla té com a objectiu promoure espais i entorns urbans que fomentin una vida saludable i es minimitzin els factors medioambientals que constitueixen un risc per la salut. Per analitzar l'impacte del pla s'han fet diverses proves pilot. A Call d'Atenes, Vilanova del Vallès i Lliçà de Vall s'hi ha fet un replantejament urbanístic. A Ullastrell s'hi ha redefinit els usos de la zona esportiva. Actualment s'està desenvolupant un projecte de remodelació del casc antic a l'Esquirol, tal com explica Anna Garcia, tècnica de participació ciutadana de la Diputació de Barcelona, en el marc de la Smart City World Congress 2018. Estamos trabajando ahora con la remodelación del casco antiguo de L'Esquirol, es un municipio muy pequeño en el que vamos a incorporar esta perspectiva de salud desde el principio de todo del proceso de participación hasta el final y donde la ciudadanía también participará del propio diseño del recorrido que vamos a hacer y nos va a poder favorecer todos los elementos que os consideren que son relevantes que tengamos en cuenta. La informació que se n'extreu d'aquestes proves pilot és molt valuosa. S'ha vist, per exemple, que introduir la perspectiva de salut i entorn urbà és un concepte que s'ha d'explicar molt bé a la ciutadania per evitar confusions. Marta Vila, tècnica del Servei d'Equipaments i Espai Públic, ha explicat un producte que utilitza la Diputació de Barcelona per gestionar i mantenir el verd urbà. Es tracta del Pla Director del Verd Urbà, una eina de planificació que entén el verd urbà públic com ara parcs, jardins o places. Aquest és una peça essencial de l'espai públic de qualitat i, en paraules de Marta Vila, és important per diferents factors. Tenemos beneficios ambientales por reducción de, por absorción de contaminantes, porque nos reduce el efecto de isla de calor, tenemos efectos social, hay mejoras sociales porque nos permite la actividad en el espacio público, porque nos permite realizar actividades deportivas, que la gente se relacione, gente de diferentes culturas, generaciones. Nos permite también mejoras a nivel de salud, nos permite la actividad física y todo lo que nos implica del medio ambiente también nos mejora la salud. Per poder gaudir de tots aquests beneficis és molt important una bona gestió d'aquest verd. Ha d'estar ben distribuït, estructurat i mantingut i per aconseguir-ho es treballa a dos nivells. El primer pas és que el municipi analitzi què té com a verd urbà fent un inventari de tots els espais de l'Ajuntament. Cada uno viene vinculado a una ficha donde incorporamos toda la documentación, toda la información de aquel espacio. Qué tipo de árboles tienen, qué estado están, qué tipo de superficies tiene, qué conflictos tiene con el entorno, si tiene problemas, por ejemplo, con el arbolado viario, si tiene conflictos con las aceras, porque las levanta, son estrechas, si tiene conflictos con cableado aéreo, con las fachadas. Un cop inventariat, el segon pas és analitzar totes les dades obtingudes i després fer un diagnòstic. Amb l'ajuda d'un mapa, s'hi marquen les zones on hi cal una renovació, intervenció o els que ja estan ben gestionats. La darrera part són les propostes. Vamos a plantear de la mano de los técnicos municipales hacia dónde podemos llevar el municipio, qué puede mejorar de ese verde urbano, qué puede ampliar, qué puede renovar, y se marcan no solo unos objetivos, sino unas estrategias de cómo conseguirlo. Aquestes propostes van acompanyades d'un estudi econòmic perquè l'Ajuntament valori si pot o no pot pagar-ho. Per acabar, l'Helena Vidal, arquitecta de l'Oficina d'Habitatge de la Diputació de Barcelona, ha explicat que des de l'oficina es treballa pel foment de la ciutat saludable, ajudant els ajuntaments a que implementin a les seves polítiques una perspectiva de salut en tres grans línies. A crear hogares seguros, crear ciudades amables y a promover vivienda saludable. Pel que fa a crear una llar segura, s'entén l'habitatge amb una funció social molt important. Ha d'oferir protecció als seus habitants i per aconseguir-ho hi ha dos grups de treball. Un que ho fa amb grups de persones que estan en risc de pèrdua de la seva casa i l'altre que treballa amb persones que estan en procés de pèrdua de la llar. Pel que fa a la línia de Ciutat Amable, aquest és l'àmbit de treball. Trabajamos para mejorar la conservación del parque. La degradación global del parque tiene consecuencias también a nivel de salud en cuanto hay una pérdida de sensación de seguridad y calidad en el uso de los servicios y las infraestructuras. La tercera línia de treball és la d'habitatge saludable. Aquí s'aposta en oferir acompanyament a ajuntaments que els interessen formes de producció alternatives, com ara el model de cooperatives en cessió d'ús.
L'Oficina d'Habitatge de la Diputació de Barcelona forma part també d'equips d'investigació i innovació.